Hola, benvinguts i benvingudes a la Cortina dels llibres. Jo soc Clàudia i avui us porto el llibre Matriuska. Està escrit per Ana Alonso i les il·lustracions són de Paula Escobar i l'editorial és Edicions SM. Este llibre tracta de que Andrei era un fabricant de joguines. Fabricava nines de joguina, de fusta. I un dia se'n va donar compte que una nina de fusta era més bonica que totes les altres. I cada nit xerraven abans d'anar a dormir. I un dia li va dir: tinc massa fusta a dins meu. Vull tindre una filla. Llavors Andrei, el demà, li va fer una nina de la fusta que tenia dins. Va fer una nina una miqueta més petita. Llavors, els tres xerraven totes les nits, fins que la última matriuska que va fer li va dir: tinc massa fusta dins meu, vull tindre una filla. Llavors va fer en son demà de la fusta que tenia dins seu una altra nina una miqueta més petita. Llavors, els quatre, totes les nits, parlaven abans d'anar a dormir, fins que l'última que havia fabricat li va dir: tinc massa fusta a dins meu, vull tindre una filla. I llavors li va fer una altra nina de la fusta que tenia a dins seu. Llavors, a la nit següent, l'última nina que va fabricar li va dir: ja sé què vas a dir, va dir Andrei, que tens massa fusta a dins teu. I va dir: no volia dir això, és que soc molt petita. Hi ha moltes coses més. Mira, potser demà, quan vagis a buscar més pintures a la ciutat, me podries portar amb tu per a veure la ciutat. Este llibre l'he trobat una mica avorrit. Les il·lustracions no m'han acabat d'agradar. El recomano a partir dels 7 anys. Està escrit en lletra d'impremta. Les il·lustracions són molt grans i ocupen tota la pàgina. És en castellà. I fins dimarts que ve. Adeu! Dóna-li un like si t'ha agradat el vídeo i no t'oblidis de subscriure't al canal i tocar la campaneta per a no perdre cap notificació.